En els diàlegs d'avui ens visita un jove periodista i politòleg. Ell és d'Énguera i ara passa la vida entre el seu poble i Madrid i de Madrid al seu poble. El que tenim clar, i jo sé de primera mà, és que esta terra li tira massa. Ja porta 3 anys al capdavant de la revista Mirall i fa una gran tasca dia rere dia per la nostra llengua. Avui, ni més ni menys que ens visita, Jordi Sarrión Carbonell. Música festa entre la gent, som la claror, la llum del sol, que fa brillar la lluna. Pujant som cap al terrat, llançant junts a l'horitzó, les muntanyes han dansat amb la boira del matí, porté la motxilla al llom, carregada de records, un riu blau on van sembrar, els somriures per somiar, les orquestres a la plaça, l'esmorzar pel matí, amagar-nos al portal o acabar... Fa 3 anys que està al capdavant de la revista Mirall, un espai on podem trobar informació sobre la cultura, la política i també de gent jove, perquè un dels punts principals d'esta revista és donar suport a la gent jove, sobretot la gent jove que està exclosa dels mitjans de comunicació, i jo crec que són els ingredients que fan que a dia d'avui encara continue viva aquesta flama que ens regala cada dia la revista Mirall, i així tenim el seu director, Jordi Sarrión Carbonell. Benvingut a Diàlegs. Molt bona vesprada i encantat de poder estar així amb tu. És que sempre se m'olvida Sarrión, per això he remarcat els... A molta gent li passa, pel senyor Carbonell, jo em sento a gust amb els dos cognoms. En Twitter és una qüestió d'espai, així que... Sí, com diu un poc, com diria Nerea, molts mitjans de comunicació donen veu a la gent major i no a la gent jove, i era una cosa que creiem que també en altres espais com el que estàs fent tu calia, i en això estem, sense oblidar-nos, per suposat, de tots els que ens han portat així. Com estàs tu? Molt bé, estic molt content d'estar així i la veritat és que molt bé. Estem així en una cerveseta, no?, per a celebrar també el cap de setmana, i volia fer un brindis virtual. Per suposat. Jo he anat a aconseguir Túria a Madrid, que ja sé on la tenen i... Ja saps on la venen. Exactament. Ja és famosa en el món... És famosa en el món mundial. I, bueno, ara en la revista Mirall esteu tinguent unes entrevistes molt referents, com a Mònica Oltra heu tingut en la revista Mirall, Mistagles també ha passat, Pepiu, La Moa Pau, Vicent Magraner, Cabra Fotuda... Molta gent que per a mi és referent. Sí, estem vivint un moment molt interessant. Jo, per mi, en això dels mitjans de comunicació en valencià hi ha com dues vessants, com dues versions. Hi ha gent que prefereix ser pessimista i creure que no hi ha res a fer, etc. I jo no, i tota la gent que m'acompanya en Mirall València creiem que hi ha molta gent fent coses molt guais a la que cal donar veu. I és en això en el que estem, amb alegria, sense oblidar-nos que la situació, tant a nivell de tota la pandèmia com a nivell de la crisi que vivim els joves, és greu, però això és un motiu que ens fa més encara posar-nos les piles i dir, mira, hem de donar veu a tota aquesta gent i el jovent valencià necessita referents. A mi també em vau entrevistar, encara que no volia anomenar-me. Exactament. És exactament això. Sou nous referents que ja porteu anys fent coses, d'altres, com Cabra Fotuda, que porten menys temps fent coses, o almenys fent coses visibles, donant la cara, i d'això es tracta un poc, no? De que tota la gent de la nostra terra que fa coses tinga veu, tinga ressò i se generen una espècie d'engranatges que ens ajudem unes altres i que això tira avant, per suposat. N'hi ha alguna entrevista que hagis fet a la revista Mirall que la recordes amb un bon record, amb especial il·lusió? Doncs n'hi ha unes quantes. Ara les entrevistes que estic fent m'estan agradant molt, estic molt content del que estic fent, però sí em dona aquesta sensació un poc, no, que al ser virtual perds aquest contacte, aquesta oportunitat de passar un dia o almenys una estona amb aquesta persona. Això crec que és la part més trist, però de les últimes entrevistes, conèixer la Cabra Fotuda, per exemple, va ser molt interessant i va ser molt guai.
em quede, sobretot, jo crec, amb l'entrevista a Mònica Oltra al seu despatx pel fet de que va ser en vídeo, de que va ser una estona molt interessant, van poder veure totes les seues samarretes, van poder... No sé, va ser com una espècie d'estar ahí dins i de fer-ho tot des de dins, al igual que a Manolo Mata, que vam estar en el seu despatx, i el fet de no quedar en un altre lloc, sinó estar en el seu despatx, va ser, jo crec, que una cosa molt bonica, la veritat. I també a Rafa La Huerta, l'escriptor de Noruega, que ara la novel·la està sent tot un èxit. Això també deu ser un gran orgull, no?, com a periodista. Sí. El nostre company tenia por quan va anar a fer l'entrevista a Rafa i em va dir, espere que em diga que no. Em va dir, jo me'n recorde d'això i la veritat és que em va xocar molt i al final van quedar, es van fer amics i tot i la veritat és que tindre a tota aquesta gent que està fent coses tan guais en Mirai, per a nosaltres és un gust i veiem que la gent ens està donant molt de suport, que la gent està compartint molt les coses que estem fent últimament. Cada vegada som més a l'equip i la veritat és que molt contents. A mi una de les coses que més m'agrada de la revista Mirai és la tasca que feu cada dia amb la nostra llengua i més amb una persona com tu que vens d'Enguera, de la Canal de Navarrés, un poble castellano parlant, i tu portes la llengua per bandera. Sí, i això és molt d'admirar. Totalment. Jo en el meu cas, primer va ser quasi... perquè ma mare també és mestra, també dona classes en valencià, no? I això, òbviament, em va marcar molt, però en casa jo sempre he parlat en castellà. I clar, a mi sempre em deien que jo parlava un valencià massa de llibre i hi havia amics que no volien parlar amb mi perquè el meu valencià era massa docte i massa correcte. I clar, això va ser un xoc important. Després va ser casual, però va ser quan vaig vindre a Madrid que vaig començar a conèixer un munt de gent valencianoparlant amb la qual vaig començar a parlar i vaig adonar-me de la sort que teníem de parlar en valencià i de la sort que teníem de tindre tota la nostra cultura, el nostre esperit mediterrani. I això la veritat és que em va marcar molt i precisament estant en Madrid va ser quan Joan Soler, el director de Mirai, em va telefonar i em va dir mira Jordi, que m'està agradant molt el que estàs fent en Mirai i tal, que per què no crees la delegació al País Valencià? I jo vaig acceptar un poc així al començament amb més por i ara amb més seguretat i a poc fer les coses. Jo crec que cada vegada anem fent coses millors. I ja fa 3 anys d'aquell dia, no? Més o menys. Ja fa aproximadament 3 anys, va fer ara, sí, exactament. Va començar tot molt poc a poc, sent molt poca gent, perquè quan crees un mitjà partixes de la nada, entre cometes. I la veritat és que a poc se'ns apropa gent i jo noto que cada vegada hi ha més gent que ens envia missatges, que ens fa arribar missatges per les xarxes socials i es diu m'està agradant molt el treball que esteu fent, m'està agradant molt i gent inclús que em parla a mi personalment i em diu em fa por estudiar periodisme perquè la situació és molt precària. Jordi, què faig? I això és una responsabilitat, però sobretot és un orgull, jo crec. Sí, t'ha d'agradar la professió, perquè si no, en 2 dies et cansaries d'ella. És una professió molt sacrificant. Tu que en diàlegs portes 70... Molts diàlegs. No, 87. 87? El de Pepiu, 88, i tu seràs el 89. 89. Jo creia que eren 79, aproximadament. I són 89, o sigui, impressionant. Vaig a dir 89, estic parlant en futur, perquè aquesta entrevista serà per a la setmana que ve, però estic parlant en futur. 89 ja, camí de 100. Ens ha d'agradar el periodisme als periodistes. Sí. O sigui, si no ens agrada el periodisme, anem prou malament, jo crec. Sí, és una professió molt vocacional. Total. I a banda que en esta revista, que també, com jo, és per amor a l'art, com que diu, què és el que més t'agrada, què és el que has après durant aquests 3 anys al capdavant de la revista? Jo, sobretot, m'he llevat molts prejudicis, d'una banda. Crec que n'hi ha 3 qüestions. La primera, que m'he llevat molts prejudicis. La segona, que he pogut parlar amb gent de tot tipus de perfils de la nostra societat. I la tercera, que jo crec que és una de les coses més guais, és que sempre hem estat oberts a tot el que ha sorgit de la societat valenciana i no hem tingut aquest problema de perquè una persona fa coses menys formals o fa... No hem tingut cap tipus de prejudici a l'hora de fer un reportatge o de fer una entrevista. Hem intentat anar coneguent a poc la nostra societat cada vegada millor i a partir d'ahir
hem anat donant-li les coses que ens estava demandant i jo crec que això és una cosa superbonica, la veritat. Defensem el valencià, la llengua del tio Canya. La llengua és una colla que no es conserva a museus. De besneix del tio Canya no us podreu parar els peus. Heu de coure en breu, no li posen preu. Un per un vull veure com caigueu des d'on esteu. I tu eres periodista i també politòleg i en estos temps tan revolucionats que tenim, quina valoració faries tant a nivell periodístic com polític de tot el que està passant, tant en la situació de la professió com també en l'àmbit polític? Doncs a nivell periodístic jo veig a tot el món un poc trist i un poc apagat i jo sempre intento ser optimista. I jo en aquest moment, si per exemple estan tancant delegacions de mitjans que tenen seu en Madrid, en el País Valencià, jo veig que és una oportunitat per a que hi hagi gent també que invertisca i que generem o que avancem cap al nostre ecosistema propi valencià, fet per gent valenciana i per veus joves. I crec que això ha de ser una oportunitat i no un problema. Crec que si ens ho plantegem a la defensiva, al final estem perdent totes les periodistes i està perdent tota la societat valenciana. Així que hem de seguir, tots aquests projectes han de continuar avant i això crec que és fonamental. Anava a dir reinventar-se o morir, no? Exactament, totalment, sí. I en l'àmbit polític? L'àmbit polític més complex, jo principalment a mi el que m'està saturant un poc són aquestes discussions polítiques absurdes per qüestions que no tenen a veure amb allò fonamental i aquest tipus de conductes tòxiques crec que ens conduiran a tots i a totes a l'abisme i em semblen molt perillosos. Això és la part roïna i la part negativa que jo veig ara. D'altra banda, políticament crec que és un moment molt difícil de gestionar en tot arreu. Crec que és un moment que ens ha pillat a totes fora de joc totalment. Crec que s'està fent el que s'està podent, però que es podria fer molt més, sobretot amb les qüestions de la vacuna, etc. Però alhora estem veient també com el País Valencià s'ha convertit en una avantguarda d'Espanya, reclamant una farmacèutica pública i amb tot aquest tipus de polítiques que són pioneres i que crec que ens haurien de fer sentir orgullosos y orgulloses. Para entender el origen de las noticias falsas, debemos entender primero dos conceptos: sensacionalismo y amarillismo. A finales del siglo XIX, Estados Unidos era la tierra de las oportunidades, donde todo el mundo iba para cumplir el famoso sueño americano. En este contexto, la prensa se convierte en un vehículo para los recién llegados para aprender la lengua y la cultura americanas e integrarse de manera sencilla. Tornant a tu, quin futur creus que li espera a la revista Mirall? Per a on camina? I és una pregunta molt difícil, sobretot perquè vivim en uns temps en els que no sabem què és el que passarà demà, en els que tota la gent està amb problemes de salut mental, que estem patint tots els joves i totes les joves molt. Però malgrat això, jo pense que el nostre creixement va en una línia ascendent i que cada vegada és més gent la que ens dona suport i la que col·labora, ja no sols econòmicament, perquè en aquesta situació quasi que el que menys li demanaria a la gent, sona estrany però és així, és que col·laborar en l'aixeta i quasi que el que més els demanaria és que si tenen un poc de temps i si tenen ganes de llegir periodisme en valencià, ens llegiren i ens compartiren. Crec que i en aquest sentit continuem fent coses, continuem consolidant l'espai i després el que vinga en el futur en aquest sentit ja es veurà. Però de moment hem apostat per reforçar les veus joves, per ser cada vegada més gent i hem apostat també per cada vegada intentar fer les coses millor. I com deia la meva iaia, tu fes que després ja veurem el que passa. Així que... Que sabudes, les nostres iaies. Les millors. És com els refranys valencians, no n'hi ha ninguno que no falle.
És exactament. És un poc com l'horòscop, que no sé per què, però encerta, doncs els refranys valencians són una cosa pareguda. Sí. En uns temps en els que la revolució digital ens acapara el nostre dia a dia, consideres que els mitjans de comunicació s'han de reinventar sí o sí? Jo sóc partidària de que sí. I adaptar-se, no, a les noves formes de comunicar a les xarxes socials, que cada vegada n'hi ha més, i ja n'hi ha algunes que jo ja em perc, que ja no sé ni com utilitzar. Què penses d'estos temps tan digitals que estem enganxats les 24 hores a les pantalles? Sí, és molt paradoxal, no?, que per primera vegada no es puga culpar directament a la gent perquè hi ha una pandèmia per mig d'estar tot el dia viciats ahí amb els telèfons, amb les tabletes i amb tot això. En aquest sentit, crec que la gent se salva un poc. Però d'altra banda, també crec que és important que sobretot els periodistes tinguem ben present que estem fent periodisme per a la gent i no estem fent periodisme per a nosaltres. Jo de vegades tinc la sensació de que hi ha gent que no se n'adona i que no està oberta als canvis que està vivint la nostra societat. I crec que és més que hem d'anar un pas més enllà, tant els periodistes com en política, com la societat civil. I és que si no, anem a quedar-nos darrere de la gent i podem estar menyspreant TikTok o menyspreant altres xarxes, però estem veient ja el potencial que tenen en tots els sentits i estem veient inclús com grans mitjans de comunicació dels Estats Units tenen a gabinets amb 4 o 5 persones contratades, una espècie de laboratoris de TikTok, creant nous TikToks i pensant i repensant què és el que es pot fer en aquestes xarxes socials. Nosaltres ara també anem a començar a fer playlists de Spotify, tot aquest tipus de coses i crec que és fonamental que més enllà del contingut estricto sensu estiguem en contacte amb la gent que hi ha darrere de la pantalla, sobretot en aquests temps que no podem veure'ns directament les cares. I la veritat és que ja ha passat un any des que vam muntar la delegació de Mirai al País Valencià. Volia des d'ací també agrair a tota la gent que ens dona suport dia a dia i que ens aguanta, que la veritat és que no és prou fàcil, com de pesats som. I la veritat és que estem així i avui anem així a la sessió golfa i estem un any després que entrevistarem a Tessa, que ens farà la primera entrevista, parlant del seu últim disc. Però a tu no te passa, per exemple, que quan ja t'has acostumat a una xarxa n'apareix una nova i la indagues i quan ja estàs acostumat a aquesta xarxa apareix una altra nova i dius, per favor, pareu un poquet que m'estic agobiant. És total, jo m'he fet TikTok, he intentat ser TikToker, però he fracassat en el meu intent. Però jo veig a gent que inclús és més major que jo i fa TikTok superbé. I jo de veritat que els admire i que estic un poc compromès amb durant 2021 els meus reptes és fer alguna cosa en TikTok. Alguna vegada he fet un vídeo i Twitch, exactament. I nosaltres, de fet, en el podcast que fèiem col·laborant també amb Spanish Revolution, vam fer un dels primers programes de Twitch fa ja un any, on estava Sarai Cerro i altres persones, va col·laborar també Molins, altres persones que han passat per diàlegs. I al final no va eixir bé, però la veritat és que era superguai. Però és això que tu dius, que et poses en una nova xarxa social i en 3 mesos, 4 mesos tens una altra allà ahí i és molt difícil seguir-lo i cada vegada com que et sents més major, no? Sí, perquè la gent jove, dic jo, la gent jove de 18 anys ho porta tot el dia i a més és major quan pensa això. Sí, i la quantitat d'hores, això és una cosa que jo volia dir, la quantitat d'hores que passem en xarxes socials, creant contingut en xarxes socials, preparant coses en xarxes socials, i et pares a pensar i dius, és que se m'ha anat mig dia fent la promoció de Mirai, preparant una peça, llegint les coses, fent el SEO i el posicionament, compartint les xarxes socials, enviant a les persones que porten les xarxes socials, i ho penses i dius, és que se m'ha anat tot el matí fent coses, però després, d'altra banda, ho penses i dius, però és que era necessari fer-ho.
Sí, perquè per a fer-ho ràpid i mal no val la pena que Clar, ho no, passes. i és una mena com de presó. A mi em va portar un amic que va estar vivint en Corea, em va portar aquest Penjoy per al Ah, telèfon. sí, que I, està molt i, de moda ara. sí, i a mi me va portar ja fa uns mesos. I és com si fora a Solires, que és la teva presó, que la portes ahí tot el dia, però és Com així. la cordeta dels gossets que van Sí, a... sí, total. Falta que de seguida estiguen ahí i t'estan tirant d'alguna manera. Jo l'altre dia, de fet, volia també... m'acaba de recordar. L'altre dia vaig veure en el metro de Madrid a una xica que portava el seu fill amb una espècie de correa penjoll estrany, com si fos un gos. I a mi això em va cridar especialment l'atenció, la veritat. Per a no perdre-lo el fill o algo. Sí, supose, no sé, però ho vaig veure en el metro i això fa 5 dies i em vaig quedar però estupefacte. I dic, quins segles t'ha tocat viure, Quins I no li segles. vas fer foto, per curiositat? Doncs mira, crec que tinc una foto, no sé si al final la vaig guardar, però vaig pujar... crec que la vaig fer a mi Instagram i me la vaig guardar perquè era el que més tenia. Jo t'he de dir que vull a veure si m'anima a Twitch, però és una xarxa que la tinc ahí, però dic algun dia. I... Doncs nosaltres estem intentant convèncer la gent de Barcelona per crear un Twitch conjunt. Perquè ja tenim el nostre Facebook, el nostre Twitter, el nostre tot separat, i ara hem pensat que millor si creem un Twitch fer-lo conjuntament. I és que ells estan encara en Periscope i continuen defensant. Joan, des d'ací et dic, deixeu Periscope, deixeu de ser el passat. Ells defensen que els veu molta gent, que jo no dic que no, però estem en això, estem en el Twitch, sobretot ara que estan passant tantes coses, tantes protestes de tanta gent jove que hem eixit als carrers al final perquè és que molta gent no pot més. I això és una oportunitat molt bona. Ara este context també, el crear nous comptes de Twitch i organitzar debats i que els joves tinguem veu. I també ha nascut Clubhouse, però sols per gent d'iPhone, que qui som d'Android estem ahí excluïts. Els pobres estem com... Sí. Al final jo crec que és una competició entre 4 grans empreses, 5, que es limiten a fer xarxes socials. I quasi que sí, i tal, i que nosaltres som com una mena de militants d'eixes marques, no? I al final creen una xarxa social paral·lela, i estem ahí com un poc enmig nosaltres sense saber molt bé si fer-nos un compte de no sé què, un compte de no sé quant. I això? Sí, perquè jo considero que Twitch, per exemple, està fent la competència a YouTube, perquè YouTube també té per a fer streaming. Clar. YouTube, Instagram... Totalment, sí. I està funcionant molt bé. Hi havia recentment, van publicar les xiques de la delegació de Barcelona en Mirall una peça reflexionant sobre Ibai, precisament, i parlaven i comparaven a Ibai amb un casino de tota la vida, per les llums que hi ha, la gent pagant diners, l'espectacle, eixe puc aconseguir qualsevol cosa, eixe esperit, i em va cridar especialment l'atenció, la vaig llegir l'altre dia i és un poc això, però és el que ens ha tocat i tampoc podem obviar que Ibai va tindre més espectadors que algunes cadenes de televisió l'any 2019 o en les campanades de cap d'any. Són les noves formes de comunicar que comentàvem abans i que la gent jove prefereix consumir Twitch abans que posar la televisió. Jo tinc companys més joves i note eixa escletxa, ja la note, en qüestió de 3-4 anys. Així que és una cosa que ha vingut i ha vingut per a quedar-se. I podem, com fa molta gent un poc més majoritària, criminalitzar-los o tal, però jo crec que això no arriba enlloc, que és el que hi ha i que, com deia McLuhan, la tecnologia al final ens acaba sempre marcant. Sí. Anem a tornar a tu, de nou, que hem posat a parlar de les xarxes. Tu, des de quan vas saber que volies estudiar periodisme i també ser politòleg? Dic el bueno i això si sent un lingüista marcaria la creu. Els lingüistes d'apunt, jo recordo una vegada també que vaig anar a la sessió golfa i em van dir tu molt bé, però tots els que estan així em porten bojíssim, va dir la xica, i em va fer molta gràcia. Molt vol va veure què fan tots els lingüistes d'apunt, sí. Va arribar-me primer el tema del periodisme. A mi la política sempre m'havia agradat, però
és supercuriosa la història, perquè jo recorde quan em van regalar la Game Boy després de molta insistència i després de sobte va arribar la PSP. I en la PSP jo jugava al FIFA. I jo me'n recorde que radiava els partits de futbol, jo a soles, estant jo sol, en el menjador de l'habitació, o sigui, en el menjador de casa de la meva iaia. La meva iaia estava ahí seguda i jo estava radiant els partits que estava jugant. I era una cosa que amb 6 anys, 7 anys, jo gaudia una barbaritat. I ahir vaig començar a plantejar-me que volia ser periodista. I després em va arribar la política, quan va sorgir el 15M i totes aquestes coses, va ser un boom de politòlegs, va ser un boom de parlar de política, i ahir em va interessar moltíssim la política. I vaig mirar on estava el meu doble grau, vaig veure que a Madrid, i no m'ho vaig pensar, i vaig acabar en Madrid. I has estat fins en Argentina, també? Sí. I també vaig estar vivint en Argentina, on vaig aprendre moltíssim sobre comunicació, perquè crec que per aprendre sobre comunicació, si la gent em demana on se n'ha d'anar a Argentina. I per a comunicació política, més encara, perquè ens porten molts anys d'avantatge, la veritat. Volia recordar una anècdota que ja vaig recordar a l'story, i és que ha sigut càmera de diàlegs també al FESIOC del 2019, i ho recordava ahir i dic, pareix que hagi passat una eternitat, i fa 2 estius. Mira, espera, vine un poc més prop. El meu micro, el meu mòbil, però quedarà molt lleig. Sí, però tu comença a parlar aixina. Et tinc a plano. Hola. 1, 2, 3. Estem així en el FESIOC, que una basca que flipes, m'estic morint de calor. Clar. I és que portem un any sencer de les nostres vides confinats. I jo pensé, nosaltres, però tota aquesta gent que ha acabat el batxillerat, per exemple, posem, no? Que s'ha quedat sense poder anar a un viatge de fi després d'haver estat tants anys fent l'ESO, després batxillerat amb els seus companys, sense poder acomiadar-se abans de començar una nova etapa. Ens ha pillat a totes fora de joc totalment. Però és el que ens ha tocat, este món virtual i este diàlegs virtuals. Sí, però hem de fer uno presencial, ara quan tornem als diàlegs presencials. Jo encantat, per suposat. Ja saps que jo tot el que vulguis liar-me, jo no tinc problema. Jo soc com Pepiu, tu em telefones i jo... Estàs ahí. Altra entrevista, per ser molt xula, que no he mencionat abans, que em va marcar molt, la de Pepiu, haver estat compartint tant de temps amb Pepiu, telefonant-nos, tal, i la vam fer a distància per la pandèmia, no? Però al final, a mi hi ha una cosa que sí em sembla molt important i que em sembla un privilegi ser en valencià, i és tindre la gent tan agradable, tan oberta que tenim per fer entrevistes, per fer coses. Jo així he entrevistat a diputats, he entrevistat a regidors, he entrevistat a prou de gent d'ací de Madrid i he tractat amb ells. I no és el mateix, és un tracte molt més fred, és un tracte molt més impersonal, i jo quan torne i faig una entrevista la gaudisc més. No sé què vols que diga. Forma part del nostre ADN. Sí, totalment. I és que és un contrast molt gran. I quedes amb una persona, i la persona superbé, superprofessional i superamable. Però ixe pensat i fet, ixa alegria, ixes ganes de fer coses, no les notes així, i això i els cacaus, les coses que m'estirem. Ai, jo no podria viure sense cacaus. Ja he trobat al súper també de confiança la Túria i els cacaus. Parlaves de València, la primera, la millor, la boca plena. Dies que l'estimaves el dia que te n'anaves. Molt honorable amic de l'alma, tu you know. Deixeu que manipuli... Bueno, avui tenim la sort i el plaer de poder atendre Mònica Oltra, vicepresidenta del Consell Valencià. Moltes gràcies per atendre's per a la revista Mirall del País Valencià. Gràcies a vosaltres. A les xarxes n'hi ha molta gent que m'ha preguntat per a tu. El primer d'ells és un tal Zeus Molins, no sé si el coneixes. Ahir vaig parlar amb ell i li vaig dir espai amb què poses, i em va dir no, vaig a posar-lo però per privat. M'ho va enviar per WhatsApp, això s'ha de dir, Ho va posar per privat. Me pregunta, quantes vegades t'ha convidat Nacho Vidal a sopar sapo bufo allí a Anguera?
He de dir-li que tinc pendent una entrevista amb Nacho Vidal, però que per les circumstàncies que ha viscut Nacho enguany, s'ha vingut a viure a Anguera i té Sí. el seu xalet, i he de dir que tinc pendent no un sapo bufo, però pot ser una paella amb entrevista en Mirai, estaria superbé, la veritat. I ell, o sigui, també crec que Zeus Molins hauria de pagar-me per tantes vegades que he utilitzat l'acudit del sapo bufo i de Nacho Vidal i d'Enguera. O sigui, ha portat el nom d'Enguera per tot arreu i Molins paga amb una cervesa des d'ací te'n place. Que una paella amb sapo bufó, a lo millor estaria bona, no? Home, bona suposa. L'experiència també suposa que interessant, però que pot ser també te'n vagis a l'altre barri. És una cosa que no... Que no té... No, ja Però super brutal en un poble de 4.900 habitants, crec que té ara. Tots els mitjans de comunicació era com un poc com les xiques d'Alcàsser, era un xoc super brutal i tots els periodistes pel poble parlant amb la gent. A la moa iaia li van preguntar i la moa iaia li va dir però és això. Després també me pregunten des de quan saps que volies ser periodista i per què. Està més o menys l'hem estat comentant. Sí, des de xicotet. I va ser, d'una banda, el tema futbolístic i de l'esport, que a poc va anar com diluint-se un poc, també per la mercantilització del futbol, no sé, per coses que van anar passant, vaig perdre un poc l'interès i quan va vindre la política alhora, va ser com que vaig dir periodisme polític i política i social i noves veus i totes aquestes coses i em va vindre tot el mix després ahí de sobte. Després també em diuen molts anys tens, que esta persona ha de ser de la meva zona, perquè jo dic molts anys tens, molt val això, molt és, i la gent no m'entén. Molts anys tens, pregunten. Molts anys tenc vol dir que quants anys tinc? Sí. No, per si de cas confirmem primer. Sí, jo tinc 22 anys. Vaig néixer l'any que vaig anar a Disney. Que il·lusió. Jo vaig néixer 2 anys després de que Aznar arribara al govern. Superturbio, la veritat. Van ser uns anys molt convulsos, els finals dels 90, pel que he llegit, una cosa increïble. En aquesta època estaven de moda les Spice Girls, Compañeros i aquestes sèries de la televisió. Que a mi me les han recomanades i la de periodistes me l'han recomanat i no l'he vista. Jo la veia i era una... I molta gent m'ha parlat i m'ha dit t'ha influït la sèrie de periodistes i jo no l'he vista encara, tinc pendent sempre veure-la i no l'he vista. A veure si amb això que fan les plataformes de traure una altra vegada sèries d'aquestes i tal, em poso una altra vegada... O sigui, em posa a veure-la per primera vegada, perquè m'apeteix. A mi m'agradava El médico de família, molt bonica també. I també em pregunten, a qui t'agradaria entrevistar? Ui, doncs això molt fàcil, perquè l'altre dia, justament en Més Naturals Encara, el programa que fan Carolina Ferre i Nerea Sanfe, li vaig preguntar a Carolina, en cap moment m'esperava que ella em fera cas, li vaig dir, per favor, dis-li a Pancho, ja que vas a tindre-lo en directe, que vull entrevistar-lo. Tu l'has entrevistat 2 vegades, no una, 2 vegades, que jo ho sé. I li vaig dir, Carolina, dis-li alguna cosa, però jo pensava que li la diria per privat i no, li la va dir en el directe i em van parlar 3 o 4 persones que estaven veient el directe, va dir-me, Jordi. I això, a Pancho el tinc emplaçat, vull fer-li una entrevista un poc en profunditat per parlar també sobre política amb ell, perquè crec que és una cosa, crec que sap molt i que té moltes coses a dir en este moment, sobretot tan difícil que vivim. I això, moltes de les entrevistes que tenia i que havia somiat així, més centrades en el País Valencià, les he fetes. A tota la gent pràcticament en política, al president Ximo Puig també el tinc pendent, que sempre em diu que sí, però està ahí un poc com que sí, com que no. El president, molt honorable, quan vulga vostè estaré encantat. I al vicepresident segon, a Dalmau, vaig quedar amb ell per fer una entrevista i per la meva culpa, això sí que ell va mostrar-se molt disposat, no la vaig fer. Però jo crec que em queda amb la de Pancho, que la veritat és que em fa molta il·lusió. Segur que l'aconseguisses.
I a Home, més ara que estaran de promoció en ell auditori. va dir que sí, ja estic pendent de que em diga que sí i quan em digues que sí, Pancho, ja saps que jo encantat. Després, amb quin polític te n'aniries de parranda? Doncs mira, això ho tinc prou clar perquè amb altres polítics sí me n'he anat a debats, hem fet debats organitzats per Mirall, hem organitzat coses i al cap i a la fi he pogut compartir almenys un cafè. Però a Vicent Marçà, les dues vegades que l'he vist en un segon. L'he saludat i se n'ha anat. I tenim una entrevista pendent, Vicent, ho saps, així que també em place a Vicent. Sí, jo crec que una de les que... També, sí, jo crec que és amb Vicent que me n'aniria de parranda, la veritat. Perquè me'l vaig trobar justament en aquell festjoc en el Sí, que qual... estàvem els dos. Exactament. I des d'ahir tinc pendent l'entrevista primer i després la parranda també. Però... Jo dic que el meu va passar en diàlegs haver pogut coincidir i fer una entrevista a 3. Jo per qüestió de que sempre volem fer-la presencialment no l'he pogut entrevistar, ell ho sap, així que a veure si podem coincidir físicament. I hi ha una cosa que hi ha dos subgèneres de les entrevistes que sols poden fer els valencians que a mi m'encanten. La primera és l'entrevista barra esmorzar, que és una cosa molt xula i que he fet amb Paco Alonso, per exemple, i la veritat és que una experiència molt guai. I després està l'entrevista parranda, que la vaig fer amb César Jiménez, que actualment és director general, que està ocupat en temes de vivenda i tal, en el govern del Botànic, i va ser molt xula perquè ens va dir, si veniu a Castelló, vos convide a dinar. I vam anar a Castelló en el tren, vam ser homes i dones valents, la meva companya amb la càmera i jo, vam anar amb el tren a Castelló i ens ho vam passar superbé, vam dinar amb César, vam fer l'entrevista en el cotxe i això va ser molt xulo, la veritat. És el que tu dius, ens hem de reinventar. Sí, jo les faig en la cerveseta i quan estic confinat ja no me la faig. Crec que en tu és el primer confinat que em faig amb cervesa. I em recorda un poquet Jo he anat expressament a tenir la cervesa per compartir en aquest moment amb la cervesa, per suposat. Túria, paga'm, que estic promocionant. Després diuen, com van ser els inicis de Mirall? Ui, doncs, vora 2013, crec recordar, 2013-2014, hi havia joves en Barcelona. A mi el que més m'agrada de Mirall és que nosaltres actuem de manera totalment independent i autònoma de la gent que està en Barcelona, però compartim un projecte. I crec que hi ha poques coses, tant en una relació com amb els teus amics, com en l'àmbit professional, més boniques que compartir un projecte. I de tenir uns objectius comuns. I ells van sorgir per això, precisament, per reivindicant una nova cultura o la nova cultura, reivindicant les veus joves i reivindicant tornar a un periodisme sense pressa i en el que no et criminalitzen si vols fer una peça un poc més llarga o més reflexiva i poder recuperar aquests gèneres periodístics que per la globalització i pel neoliberalisme hem anat un poc, jo crec que perdent. I aquest grup de joves, encapçalat per John Soler, crea el projecte de Mirall i jo, estant el primer de carrera ben jovenet, em poso en contacte amb ell i li dic, mira, jo vull escriure així. Li envio un mail i li dic, crea'm un blog, perquè per aquell moment hi havia blogs. Jo havia tingut blogs, havia estat escrivint des que tinc uns 13 anys, per ahir escrivia. I li dic, mira, que vull escriure així. I a partir d'ahir, ja després, ell em va telefonar per crear ja Mirall València, vam muntar Mirall València i hem anat a poc creixent com a espai autònom amb el seu suport, però de manera totalment independent, que és una cosa, la veritat, molt bonica. I molt de valorar també. Té molt de mèrit. Entonces, a mí me gustaría saber hasta qué punto tú crees que lo que ha hecho que tú cambies en tus letras, también dándote cuenta de que llegabas a mucha más gente y de que podías llegar a mucha más gente discursivamente, hasta qué punto ha sido la edad y hasta qué punto también ha sido cierta, no presión, pero ciertas exigencias de alguna manera claro, porque sociales. Vivimos en sociedad, o sea, claro, yo no vivo exactamente. ajeno. Por supuesto, no puedes tener el mismo discurso con 25 años que con 40. Claro. Y el que diga lo contrario es tonto. O sea, tienes otro ritmo de vida, tienes otras inquietudes, tienes
otras formas de relacionarte, de vivir, de... Després també diuen cal reivindicar encara més la comarca de la Canal de Navarrés. Totalment, totalment. Jo crec que és una de les comarques més infravalorades del País Valencià. O sigui, no perquè jo siga d'ahir ni res, O sigui, de veritat us ho dic. A nivell paisatgístic, a nivell de tots els recursos naturals que hi ha, a nivell dels productes que es fan, i és un poc trist. Crec que existeix encara una escletxa, també per l'estructura que té l'estat espanyol i totes aquestes coses, però crec que encara existeix una escletxa al País Valencià entre el País Valencià castellanoparlant i el País Valencià valencianoparlant. I crec que l'hem de reduir per a que en els dos sentits ens apropem entre nosaltres, perquè compartim moltíssimes més coses de les que creiem. Parlem en castellà o parlem en valencià. I a banda que és una comarca molt bonica. Jo de menuda anava molt al llac d'Anna, que és preciós, i un paisatge preciós que jo crec que totes les valencianes i valencians hauríem de conèixer, el paradís que tenim tan a prop de casa. Un dels meus majors accidents amb la bicicleta va ser allí. Ah, sí? Precisament. És molt bonic el llac. A veure, per on m'he quedat? També em diuen, has pensat alguna vegada dedicar-te al fotoperiodisme? Doncs és una cosa que he pensat. Sempre, també és veritat que he estat acompanyat de gent que feia el tema fotos i tal molt bé. Això m'ha llevat un poc com les ganes, perquè deies, és que estic al costat de gent que són molt cracs. Anna Cervera, per exemple, la fotògrafa que tenim en Mirai, és molt crac. Altra gent que ha vingut a ajudar-nos en altres moments i tal. Aleshores no tant, però sí que hi ha una cosa que m'apassiona molt, que és anar, per exemple, a cobrir manifestacions i moviments. I anar i parlar amb la gent i preguntar-li a la gent què és el que sent i d'alguna manera ja existeix molt la visió que tenen els polítics, però moltes vegades si existeix una opinió del carrer està molt sesgada o no es dona suficient veu a la gent. Inclús en les manifestacions així en Madrid m'he trobat amb gent com Íñigo Errejón, amb gent com Facu Díaz, que m'han atès superbé i crec que això és molt bonic. No sé si fent fotos, però almenys fent periodisme i entrevistant gent, sí que ho he pensat moltes vegades i la veritat és que m'encanta. Mai és tard per a començar el camí. També em diuen, quines eixides professionals hi ha al País Valencià per a un jove periodista que vulga exercir la seva professió així i per què? No m'entenc la lletra. Exercir, no ho entenia. Doncs jo crec que hi ha. També és una qüestió del que tu dius de reinventar-nos. D'una banda, hi ha molta gent que diu és que si te'n vas a un gabinet de comunicació no estàs fent periodisme. Jo això no entre ahí en el debat d'això, però és veritat que en els gabinets de comunicació hi ha ara mateix, a mi és una cosa que em fa pena, no perquè estiguen ahí, sinó perquè molts dels nostres grans professionals estan ara mateix a gabinets de comunicació. I està molt bé això. Òbviament són un molt bon partit per a la gent que els té, però d'altra banda a mi em fa pena que com a periodistes no estiguen fent el que estaven fent abans perquè a mi m'encisava. Això una cosa que tot el tema de gabinets, una cosa molt important. Gabinets de comunicació en empreses, a mi és una cosa que no m'apassiona tant, la veritat. A mi tampoc. Està després també a punt que si tenir un major finançament podríem fer moltes més coses i molts projectes molt més guais. És una cosa que esperem que se solucione en els pròxims anys perquè amb el pressupost que hi ha poc més es pot fer del que ja es fa. Sí. Que a nivell d'audiència està funcionant i tot, però crec que amb un poc més de pressupost la cosa tiraria molt més. Sobretot perquè tenir un canal com a Punt genera un ecosistema, genera que tingues programes i referents dels qui parlar i reforça aquests referents, també porta gent d'altres mitjans de comunicació i crec que tot això al final és molt positiu, la veritat. I després, d'altra banda, jo crec que en el que més fallem nosaltres és que no hi ha gent, o almenys suficient gent, que ha posat els diners per crear mitjans de comunicació valencians. I això des d'ací vull fer una crida
a tota aquella gent del món de l'empresariat, a tota aquella gent que tinga estalvis i que vulgui invertir en algun lloc. No hi ha millor lloc per invertir que en periodisme fet des de València i des del País Valencià, fet per a la gent, per a la nostra gent i oferint nous recursos, noves veus i nous espais. Això em sembla fonamental. Que projectes com el de 310, que projectes com el de Diari La Veu i projectes com el de Mirai tiren avant. Això sempre fonamental. I també una altra cosa, i que li donen a Emma Tomàs en Apunt, el programa de diàlegs que sempre parla i jo també penso que és fonamental, la veritat. Tant de bo arriba aquest dia. Comentaves abans el fet de que tindre una televisió i una ràdio pública valenciana a nosaltres ens beneficia com a part de la professió que som. També hem de tindre este mitjà totes les valencianes i valencians. Jo vaig acabar la carrera en 2013, quan va tancar Canal 9. Imagina't el percal, totes les productores tancades. Acabem la primera promoció de grau i la última de llicenciatura de periodisme. Va ser uns moments molt difícils que jo em vaig veure a dos veles. I un moment, no ho oblidem, més de xoc i més trist que el que estem vivint ara en aquest sentit. Així que jo crec que no ens podem desesperançar, perquè si alguna cosa hem demostrat és que hem eixit de molt més grosses que esta. Sí. I que per sort, òbviament, tenint en compte a tota la gent que ja no està, per desgràcia, que per sort estem així, estem bé, estem vius, la nostra llengua està viva i a banda que tenim un poble tan obert, tan agradable, amb tantes ganes de fer coses, on lies a la gent de seguida. Som el poble més fàcil de liar de la història i jo crec que això és el millor avantatge que podem tindre. I hem de cuidar-ho i valorar el que tenim. Totalment. I ja per últim em diuen, jo sé que eres un rodamón. Per això, preguntar-li com pensa que encaixa el valencianisme amb la globalització. Com podem sobreviure les identitats minoritàries en un context així? Ho pregunta Adrià Jaén. Doncs és una pregunta molt difícil, però crec que l'explicació no és tan difícil, o almenys no hauria de ser. Perquè hi ha una frase que diu que cada vegada avancem més cap a un món on allò local es queda massa xicotet i on allò global es queda massa ample, no? per poder abarcar-lo. I crec que és veritat, però també crec que, d'altra banda, s'està creant, per exemple, en Europa, l'Europa de les regions, precisament. I crec que la conjuntura és molt bona per reivindicar totes les diferents identitats que existeixen. I crec que el nostre paper al món, precisament com a valencians i valencianes, ha de ser ixe. Ha de ser el de tenir molt ben present que estem en la nostra terra amb les nostres particularitats, però que això no siga un hàndicap per conèixer altres realitats, per viatjar tot el que puguem. Jo penso que la nostra generació ha viatjat una barbaritat, ha conegut una barbaritat de món. Sempre em trobo valencians allà on vaig i valencianes que han fet 1000 coses. I pense que això precisament és la resposta a esta pregunta, no? Crec que és, d'una banda, sentir-nos valencians i ser valencians precisament perquè hem eixit fora, hem vist tot el que hi ha i decidim nosaltres que som valencians, com a mi em va passar anar-me'n a Madrid, però com a tanta altra gent que se n'ha hagut d'anar a Barcelona, per exemple, buscant treball, doncs li ha ocorregut. I pense que això és la millor manera de reivindicar-nos i portar amb orgull la nostra terra i el que nosaltres tenim, que no és ni millor ni pitjor que el que tenen altres. És simplement el que nosaltres tenim. Portar-lo per tot arreu i mostrar-lo i donar-lo a conèixer. I crec que això és una cosa molt bonica i molt important. I això hauria d'acabar amb una frase que diu: qui perd els orígens perd identitat, exactament. I ja per anar acabant, així breument, m'agradaria que ens feres algunes recomanacions. Una pel·lícula que hagis vist recentment. Quina els recomanes? Jo vaig a recomanar una sèrie, que és la sèrie de Baron Noir, i li la recomane a tota la gent del govern del Botànic perquè deixi de barallar-se.
Això em sembla fonamental. I de l'altra banda, jo crec que pel·lícules n'hi ha moltes, però més que recomanar-los una concretament, es recomanaria que es feren Filmin, perquè és un catàleg fet per gent de Barcelona que paga els seus impostos així, molt ben fet, amb molt de gust, amb gent molt bona treballant, amb molt bona qualitat i del que es pot aprendre, per a mi, molt. Així que jo us recomanaria que es feren Filmin, la veritat. Després un llibre? Ui, un llibre molt difícil. A la gent que vaig primer a recomanar un llibre valencià, que és el llibre de Pepiu, podria haver sigut podria ser de veres i no haver passat mai, que té un títol molt llarg. Jo el vaig llegir fa poc i em va agradar molt. Sobretot el recomano perquè és un llibre molt alegre, molt somiador, molt valencià en aquest sentit i m'agradaria recomanar-lo. I després, d'altra banda, a totes i tots els periodistes els recomano un llibre super senzill i super fàcil de llegir, que és el llibre de No penses en un elefant, de George Lakoff, per entendre un poc sobre el llenguatge i sobre què podem fer nosaltres per no contribuir a propagar i a distribuir els discursos de l'odi. Això també crec que és molt important. I un grup de música, un artista que recentment escoltes en bucle? Doncs, mira, jo grups de música normal, si m'hagueres pillat unes setmanes abans, t'haguera recomanat això, estan amb Llepolies, a tot el món ens encanta, però ja s'ha recomanat moltes vegades, així que jo vaig a recomanar a Aina Palmer, o Palmer, si interpretem que s'ha anglosaxonitzat el nom, això no ho sé, i ho preguntarem pròximament a la revista Mirall, però vull recomanar-los el grup, perquè la veritat és que m'ha agradat moltíssim el que estan fent. Crec que molt poca gent encara els coneix i que estan fent música molt guai. D'altra banda, també a les Malucs, que també vam tindre-les nosaltres fa molt poc en el nostre podcast No Tenemos Prisa i que també són uns cracs i moltíssima força. Jo és que he anat seguint-les perquè les vaig entrevistar a l'estiu, quan encara estava la situació molt més malament i no sabien què fer amb el disc. Vaig parlar amb Maria del Tell i estaven un poc aixina. I jo me n'alegre molt per elles i perquè hagin pogut ja traure el disc i les desitge, la veritat, que tot el millor. I és un discàs, a mi m'agrada molt. És un disc molt xulo, sí senyora. És un disc molt xulo. Que també, però vaig estar escoltant en bucle fa 2 setmanes, més o menys, i ara estic en bucle ja amb Aina Palmer, que ja he canviat. Va per setmanes, el gust va per setmanes, que a mi em passa el mateix. El que s'ha de fer, si una setmana vas massa faenat, si tens temps més, si has de fer coses més, jo ara que estic llegint i preparant treballs, investigació i tal, estic més en un rotllo tranquil. Si després ja arriba un poc més rotllo festa, ja canvia en modo perreo. És així. Jo en el cotxe, que em posa la música, necessita com bollet, ahí animat, per a energia positiva, per al dia. Cuinant, jo quasi quan més música escolte és cuinant, que m'encanta cuinar, ens posem música, visc amb un xic que és colombià i un altre que és mig alemany, mig holandès, i la veritat és que ens ho passem bomba posant música, perquè cadascú és d'un pare i d'una mare, i la veritat és que això de la fusió i d'estar amb gent d'altres llocs és una de les coses que més es poden enriquir, precisament tornant un poc a tot el tema que és del nostre lloc en el món com a valencians, que tractaven en assumptes interns, i des d'ací vull demanar que torne a assumptes interns, per favor. I ja per acabar, el missatge final de diàlegs que em deixen totes les persones que passen per el canal, no podia faltar el teu, un missatget. Doncs jo a la gent li vull dir que vivim temps molt difícils, però que el millor que podem fer pels altres és, com deien a la cançó d'Atzembla, i vaig escriure jo també fa poc, és cuidar-nos uns a altres i unes a altres. I això crec que ha de ser el missatge principal, perquè per molt que investiguem, per molt que avancem en molts aspectes, si no avancem en l'aspecte humà, en l'aspecte de viure i de conviure en una societat millor, on sàpies que les persones que tens al costat estan al costat de veres i que aquestes persones van estar quan tu necessites, crec que em sembla la millor reivindicació que podem fer en aquests temps en els que no ens podem abraçar i, sobretot,
moltíssima sort a tots i totes els periodistes del País Valencià que estan fent coses molt guais, a tots els nostres grups de música i a totes les nostres empreses que tan malament ho estan passant. Molta força perquè segur que anem a eixir d'aquesta. Moltes gràcies, Jordi. Ha sigut tot un luxàs i que queda pendent aquests diàlegs presencials. La veritat és que un plaer i jo t'emplace a que els diàlegs presencials es fem amb un esmorzaret. Es recomana repensar el gènere d'un diàleg esmorzat, perquè la veritat és que és molt xulo. Mira, si no, a la gent de la ruta dels esmorzats ja s'ha anat bé, perquè s'ha anat molt bé. Gràcies, Jordi. Cuida't molt, Un plaer, moltíssima força, avant amb el diàleg, i a tota aquesta gent que de vegades té un mal dia i es pensa continuar amb el que està fent, que continuen avant, que valem molt, units i unides. Moltes gràcies. Cuida't molt. Una abraçadeta virtual. Abraçada virtual. I brindem finalment. Fins pronte. Adeu. Adeu. Adeu.